Ens juguem el pa dels valencians i les valencianes. Ens juguem, justament ara que l'Ena estava acusant a este govern d'haver retrasat els pagos, és que el senyor Montoro ens està xulejant tots els dies, en els nostres diners. El senyor Montoro es queda el pa dels valencians i després mos diu, ahí teniu un trosset quan jo vull. Anem a veure, senyor Montoro, eixos són els nostres diners, els que fan falta per a pagar la dependència, per a pagar les factures que vostès van deixar en el caixó i que abusades que n'han deixat. Abusades, i encara estan aixint, eh? I encara estan aixint. Entonces, els estem jugant el poder fer les escoles que no s'han pogut fer. Ens estem jugant donar faena als que no tenen. Perquè quan parlem de construir una escola, estem parlant d'obrers, estem parlant de fusters, estem parlant d'electricistes, estem parlant dels futurs mestres que es podran emplear allà, estem parlant d'un finançament i estem parlant de no pagar un deute que no era nostre, una hipoteca que no era nostra i poder dedicar els diners realment als que més estan patint.